Bon dia, bona nit, independentment de l'hora que estigueu veient aquest vídeo, us desitjo un millor dia. El vídeo d'avui és un estic llegint, que jo vaig dir en un anterior vídeo. He actualitzat els títols dels vídeos que només tenien el gerundi i ara ho he actualitzat posant el verb estar. Llavors, quan un gerundi vol expressar continuïtat, al costat obligatòriament ha d'haver el verb estar. Per això en els títols a YouTube ja veureu que ja estan autoritzats els títols. Estic jugant, estic llegint, estic aprenent, estic sucant, estic encetant, d'acord? I al primer vídeo de cada sèrie faré aquesta explicació, d'acord? Els següents llegins, els següents estic llegint, no faré ja aquesta explicació, però el primer cop sí, d'acord? Suposo que hi haurà gent que només escolta o veu els estic llegint, o escolta o veu els estic encetant, o escolta o veu els estic jugant, d'acord? Per això faig aquesta primera explicació a cada apartat. Doncs bé, dit això, doncs continuo amb l'estic llegint de Love Hero. Aquí a l'enciclopèdia, i l'últim que havia llegit era Fanal de camí. Doncs continuo amb el campament Goblin fins a la cabana de la bruixa, i llavors ja el següent vídeo serà la biblioteca i l'albereda de sang, d'acord? Doncs començo amb el campament Goblin, que diu: el so de les punyalades a l'esquena se sent quilòmetres enllà. Una imitació molt precisa d'un campament militar humà. Tot i que no progressen pel seu propi compte, els goblins són molt ràpids a imitar qualsevol cosa que els pugui ajudar a sobreviure i establir-se al voltant de nous llocs. Campaments com aquest ja han servit a diverses generacions d'aquestes criatures abjectes, i ho fan molt bé. L'habilitat dels goblins d'imitar tot el que veuen és ridículament bona. Tots els campaments que construeixen són completament idèntics entre si. A més, els campaments també estan plens de tendes. Encara que els goblins viuen i dormen a fora, és només que no saben que un campament podria funcionar de la mateixa manera sense les tendes de campanya. Torre de guaita Goblin. Malauradament, ni tan sols els pantans són prou inhòspits per desfer-se dels goblins. Poden adaptar-se a qualsevol cosa. L'única diferència entre aquest campament i tots els altres és una torre de guaita. Es podria pensar que no hi ha gaire de diferència, però els goblins, un campament normal i una torre de guaita són dràsticament diferents. És bastant obvi que l'existència d'una torre de guaita goblin és una reacció a unes condicions extremadament inhòspites, perquè això seria l'única cosa que podria albergar els goblins a abandonar els seus plans de construcció habituals. Per als uns altres, perquè això seria l'única cosa que podria obligar els goblins a abandonar els seus plans de construcció habituals per uns altres. La torre de guaita permet als goblins reduir el nombre de patrulles que entren a cegues en territori hostil, als que els goblins són capaços de detectar les seves preses des de lluny i poden informar ràpidament a l'avantguarda. A les torres de guaita de goblins normalment es poden trobar a prop dels pantans, indrets que ells detesten, però detesten encara més la idea de no robar als viatgers que entren en terres hostils. I bé, la cabana de la bruixa diu: conté una munió de closques d'insectes, cames de gripaus i tota mena d'arrels de plantes. També fa de llar per la bruixa local. La cabana de la bruixa és discreta, però terrorífica. Potser és el contrast. Les terres que l'envolten són dures i ombrívoles, mentre que la cabana és ordenada, còmoda i acollidora. Les bruixes solen evitar la companyia, però coneixen clarament el significat de l'ordre i la bellesa, especialment en el seu ofici. La multitud d'herbes medicinals es planten ordenadament per tipus. Cada experiment està anotat cronològicament, i els vials de les prestatgeries s'adornen per color dels líquids de l'interior. Fins i tot les
pobres víctimes dels seus experiments fallits estan meticulosament enterrades a prop, disposades en un ordre que coneix només la pròpia bruixa. I bé, ja està. Aquí finalitzo l'estil llegint de Love Hero, i en el proper vídeo doncs continuaré amb la biblioteca abandonada i la rueda de sang. Sé que podria llegir una mica més, però no vull. Tan simple com això. D'acord, doncs vaig... Doncs això, com sempre, us desitjo un millor dia a totes, a tots, a totis, a totes les senyores, a tots els senyors, a totis les senyoris, a totes les senyoretes, a tots els senyorets i tots els senyorits. Fins una altra. Adeu.